que és anar combinant aquesta mirada local amb una mirada que sobrepassi el propi municipi. Entenem que el tema del qual estàvem parlant, per definició, sobrepassa la ciutat. Per tant, hi ha xerrades o ponències en les quals es donaran dades, en les quals explicaran exemples, experiències que tenen relació claríssima amb la nostra ciutat, però també hi haurà altres sessions en les quals es faran reflexions de tipus més demogràfic, de tipus més antropològic, sociològic i també polític. Ens semblava que la manera d'aproximar-se a un tema tan complex com aquest precisament és ser molt conscients que la complexitat requereix aquesta mirada polièdrica, a moltes cares. Hi ha unes realitats molt dures, molt crues i concretes. I si aquest cicle, l'aportació que podíem fer, és el d'ajudar-nos a treure l'impermeable que portem de vegades posat al damunt, on tot ens rellisca, doncs millor que millor. No pretenem altra cosa, sinó que entrar justament en l'anàlisi del fenomen, però fer-ho també des d'un acostament sensible i de tenir un canvi o de provocar un cert canvi d'actitud envers d'alguns dels nostres comportaments. No preteníem altra cosa. Elements que han sortit, donar-los la volta amb alguns i anar marcant les etiquetes que penso que ens han de poder ajudar a comprendre una mica millor el tema. Per tant, jo insistia en que els fluxos migratoris bàsicament han sigut sempre per motius socioeconòmics, bàsicament. Per tant, la recerca de treball, la millora de rentes, i això ajuda, diguem, a la millora de l'estructura productiva de la ciutat. Però això alhora també obliga a que la ciutat oferti una sèrie d'elements perquè la gent pugui integrar-se socialment i, per tant, que els fills d'aquests immigrants puguin incorporar-se a la xarxa educativa, puguin interaccionar amb els diferents projectes i processos comunitaris que doni la ciutat, etc. Llavors, per tant, com es deia en el vídeo, la llarga tradició d'incorporació de nova ciutadania, que cada vegada la nova ja no és nova, és a dir, que ja és vella ciutadania, i per tant ja és una població, en definitiva, incorporada a la ciutat, i per tant podríem dir que ja... Per tant, aquest seria un dels elements a valorar, si podem parlar de nova iniciativa o si